COPE Catalunya i Andorra. Estàs informat. Doncs no serà fins a l'any 2026 quan els agents de la Guàrdia Urbana de Barcelona puguin disposar de les pistoles Taser. I és que l'Ajuntament continua donant llargues a aquesta històrica reivindicació dels agents enmig de les crítiques dels sindicats policials. Explica'ns, Yolanda Canales. De fet, el tinent d'alcalde de Seguretat, Albert Batlle, ho justifica perquè el procediment de redacció i aprovació del reglament d'ús d'aquestes pistoles elèctriques està sent més lent del que s'esperava. Però el secretari general del sindicat CESIF a la Guàrdia Urbana de Barcelona, Eugenio Zambrano, diu que les pistoles elèctriques el que són és una eina essencial pel cos i denuncia que s'han assabentat de la notícia d'aquest endarreriment a través dels mitjans de comunicació i no pas pel propi Ajuntament. Como tampoco se han dignado a convocar, en este caso a los sindicatos, hoy por hoy no lo podemos entender porque hay una opacidad y una falta de transparencia terrible, cosa que ya de por sí no caracteriza a este gobierno, la opacidad y la falta de transparencia. Zambrano assegura que un policia ha de tenir totes les eines possibles per poder utilitzar-les proporcionalment davant l'amenaça a la que s'enfronta per tal de protegir-se tant ell com els propis ciutadans. I des de la vessant política, des del Partit Popular creuen que l'alcalde de Barcelona, Jaume Collboni, va donant llargues sobre aquesta qüestió per por, per no incomodar els seus socis, Esquerra i Comuns, que sempre s'han mostrat contraris a l'adquisició de les pistoles Taser.